mariques de hoy en dia volen un rabo o un novio. Quan preguntem per el Grindr si eres activa o pasiva, si eres activa o pasiva, pero dime que te va. Envia foto del membre i ja podem de quedar. No vols, diu no vols, i tens la cassola que dà. I pa fer l'arròs al forn busques la llonganisseta. Les mariques d'avui en dia patim molt d'intrusisme quan de mal mos està fent. Estos heteroflexibles, els de la dieta variada, que igual es mengen un peix que una bona botifarra. No vols, diu no vols, no tens la cassola que dà. I pa fer l'arròs al forn busques la llonganisseta. Aixina passen els dies entre missatges i fotos i estic segur que podries reconèixer per l'escroto. Eres perdigot, chico, paga el Grindr. No llames guapot, ni en el que sonriure. Como l'Aldo Ford, que és de boca estreta. Calla maricón, tu tens molt de bici. Rebo.